Estem a punt de començar ja, si us voleu anar seient, començarem de seguida. Bona tarda, gràcies per venir, bona tarda a tots i totes. Gràcies als que esteu aquí, però també gràcies als que ens seguireu des de casa a través de l'streaming. Moltes gràcies per acompanyar-nos una vegada més en aquests Premis de Comunicació No Sexista i Premi Margarita Rivière, premis atorgats per l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. Volem també que aquest acte traspassi aquestes parets, per tant, si voleu compartir les fotografies a través del hashtag Premis ADPC i també recordeu que podeu seguir a través de les xarxes socials i del compte de Twitter @ADPCDones. Començarem, doncs, primer donant la paraula a la tinenta d'alcaldessa de Ciutat Educadora, Infància, Joventut i Esports de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, la senyora Mireia González. Si es vol acostar a l'escenari, sisplau, endavant. Aquí tens una escala. Més ràpida. Sí. Hola, bona tarda. Disculpeu perquè això de l'hivern fa la seva funció i com que segurament estem envoltades de professionals de la comunicació sabreu perfectament a què pateix la veu en aquest moment i per tant em disculpareu però ara mateix és el que puc fer. Doncs en primer lloc, benvinguts i benvingudes aquí a la CIBA, que sabeu que aquí a la ciutat de Santa Coloma comença a obrir-se com a un referent clau de les polítiques públiques en clau de gènere, però també en clau d'estratègia de ciutat. Abans de seguir, m'agradaria disculpar l'alcaldessa, que tenia previst per agenda poder assistir, poder estar aquí en aquest esdeveniment, però ja sabeu que les agendes són complexes i finalment intentarà acostar-se en algun moment de la sessió, però just ara a l'obertura no podia estar. I bé, doncs intentaré traspassar el seu missatge. Bé, sabeu que us he de dir a vosaltres sobre la importància de la comunicació en el context de les polítiques de gènere. Ara mateix estem a la CIBA. Sabeu que la CIBA es va inaugurar just una setmana abans de l'esclat de la pandèmia i que per tant ha estat en tot aquest temps treballant latent, amb una feina molt invisible però molt present a la vida de, podríem dir, gairebé totes les persones que viuen a la nostra ciutat, perquè s'ha convertit en un referent sobretot pel que fa al desenvolupament de les polítiques de gènere, com deia abans. Polítiques de gènere estratègiques i on la comunicació és clau. O sigui, si entenem que la comunicació i que el llenguatge performa i genera realitats, el llenguatge i la comunicació no pot ser neutral i per tant necessàriament hem de fer aquesta aposta per una comunicació que sigui realment generadora de la realitat en la que volem viure, aquesta realitat lliure sobretot de tot el que són les violències masclistes precisament ara en el context també de l'any en què estem, en què s'apropa la commemoració del Dia Internacional per l'Erradicació de les Violències vers les Dones. En aquest sentit, aquí a la CIBA ara estem en la primera fase del desenvolupament del nostre equipament, però ja estem iniciant la segona fase. Pretén ser un espai on també puguem generar aquest coneixement, això que li diem els hubs del coneixement, també en relació a la comunicació. Volia fer esment, simplement perquè segur que l'haureu vist a l'entrar, per exemple, les activitats que s'estan portant a terme actualment en relació al 25N, per exemple, amb les persones més joves de la nostra ciutat, que té a veure precisament amb això, amb com construïm realitat igualitària a partir de la comunicació, per exemple, amb aquests missatges que veureu en llaunes i que podrem distribuir al voltant de tota la ciutat i que per tant farem que tota aquesta comunicació arribi al dia a dia i a la peu de carrer, que és tan important i que no es quedi com en una fase única i exclusivament potser més acadèmica o d'un ús exclusiu només d'unes persones. Per tant, des de la CIBA també apostem per aquesta generació d'aquest ús de la comunicació per generar aquesta política pública que garanteixi aquesta realitat igualitària en la que volem viure i ja aprofito
per convidar-vos a escoltar el nostre podcast. Per tant, ja veureu que som generadores de comunicació també i per tant té tot el sentit del món que avui un acte d'aquestes característiques arribi a la nostra CIVA, al nostre equipament, a la nostra ciutat. Agrair al Col·legi de Periodistes, a l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya que hagueu escollit aquest espai, que jo crec que serà referent tant per vosaltres com per nosaltres per fer-ho, i sobretot d'entrada agrair tota la feina que ha fet que avui sigui reconeguda en clau de premi per a moltes de les persones que esteu aquí. Gràcies per la feina, gràcies a tothom que ha vingut i entenc... Sí, abans havia pensat, escolta, sobretot has de dir una cosa. I anava a baixar, així, tal com he pujat, així tan atropelladament, oblidant, però jo crec que és important entendre que aquests premis no són ni fruit d'una moda, ni d'un moment, ni d'una cosa que estiguem ara mateix com parant-li una atenció especial. Que se celebrin avui la 15a edició d'aquests premis té molt a veure amb com tant el col·legi com l'associació, com totes les dones que avui esteu aquí, sou activistes feministes des de fa ja molts anys i que per tant són les que heu generat aquesta realitat que estem vivint ara. Per tant, repeteixo, gràcies per la feina feta, enhorabona per el merescut reconeixement i endavant perquè, malgrat tot, encara queda molta feina per fer. Així que moltes gràcies i enhorabona a totes les premiades. Gràcies. Gràcies, Míriam. Doncs ara qui ens adreçarà unes paraules és la presidenta de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya, Marta Corcoy, quan vulguis. Ara sí. Bona tarda. Benvingudes i benvinguts a la nova trobada anual de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya amb motiu del lliurament dels Premis de Comunicació No Sexista 2021 i del Premi Margarita Rivière. Un any més de pandèmia, un any difícil, però aquí estem de nou, igual que l'any passat. Gràcies per venir, autoritats, premiades, premiats, persones que entreguen premis. Gràcies a les sòcies, amigues i amics que ens acompanyeu en directe o en línia. L'Associació de Dones Periodistes de Catalunya celebra aquest any 29 anys de vida continuada de la seva entitat i els 28 dels premis que ara en diem de comunicació no sexista i que al seu inici es deien el CART i el lliri, per premiar els homes que ho feien bé o els que anaven amb el lliri a la mà, amb un to irònic. I la 7a edició del Premi Margarita Rivière, ja en portem 7, Premi Margarita Rivière, al rigor periodístic en visió de gènere. En l'actual situació política, econòmica i social, els drets aconseguits per les dones no haurien de retrocedir ni un mil·límetre. La Covid-19 ha fet aflorar les contradiccions clares de la nostra societat i les diferències entre països i continents. Dit d'una altra manera, entre països de l'anomenat primer món i dels que es troben en vies de desenvolupament. Quin valor té, doncs, una informació elaborada sota criteris no sexistes en aquesta situació? Sembla que això queda en un segon terme. És la pregunta que ens fem les periodistes que tenim consciència feminista i també els periodistes amb consciència feminista que ens acompanyen en aquesta revolució que serà llarga i difícil, però serà. Des de la nostra entitat i per no retrocedir ni un mil·límetre, com hem dit, del que s'ha aconseguit, prioritzem la recerca, la divulgació, la formació i l'activisme feminista. Recerca sobre el tractament de la violència masclista, ja portem des del 2006. Sobre la prostitució i el tràfic d'éssers humans amb finalitat d'explotació sexual. Portem des del 2014, són recerques continuades. Sobre la situació de dones i homes a la comunicació. Portem 3 anys de continuada d'anar mirant on estan les dones i on estan els homes en llocs de decisió i en consells de redacció, bàsicament. I la presència i permanència a les institucions que ho mirem des de les primeres eleccions democràtiques del 1977, on estan elles i on estan ells. No ens cansarem de dir, per tant, que només un 13% de dones en aquests moments ocupen llocs de direcció. És una dada que ens fa molt de mal perquè realment és una dada molt baixa i encara ens fa més mal que en les redaccions i sobretot en els periodistes freelance aquí hi ha paritat superada. Hi ha més dones que homes en segons quins mitjans.
Això també ens fa més mal. No ens agrada que hi hagi paritat superada en els llocs més baixos i que en canvi en els llocs de decisió tinguem només un trist 13%. La divulgació, què entenem per divulgació? Doncs som periodistes i hem d'explicar el que passa. Nosaltres des de l'associació editem anualment la revista que es diu Dones Dossier, de continguts monogràfics, la d'aquest any és sobre la tecnologia, i enguany estrenem el Dones Digital. Tenim l'honor de presentar la nova versió del Dones Digital que l'estrenem aquesta setmana. Encara la tenim en proves, hem fet proves en obert i per tant fallos, errors, coses que no es pengen bé, articles que encara carreguen amb dificultat, banners que no es veuen, tot això ho estem fent en obert i esperem que d'aquí una setmaneta el nou Dones Digital ja estigui funcionant a ple rendiment. Tindrà uns continguts diferents, serà menys notícies, moltes menys notícies i més elaborades. Més fonts contrastades i informacions, el que en diem de qualitat, que de vegades és fàcil dir-ho i és difícil de fer-ho. I en el nou Dones Digital, doncs, aquesta és la idea. I informacions que no estan a l'agenda política, sobretot això, molt important, perquè el que està a l'agenda política ja ho treuen tots els mitjans. Nosaltres el que volem és visibilitzar les coses que els mitjans generalistes no treuen. Què hem de fer també? Conscienciar sobre la bretxa salarial, la manca de paritat, com ja ho hem dit, i la violència masclista que no s'atura. Això, per desgràcia, hem de denunciar les greus violacions que pateixen noies ben joves. Aquests dies tenim el cas d'Igualada o altres que en van sortint cada dia, per desgràcia. La pornografia, un tema que hem de denunciar i que denunciarem des del Dones Digital. Les greus violacions dels drets humans en països en guerra, el retrocés de les dones a l'Afganistan, per exemple. Sembla que ja aquest tema ara ja no està a l'agenda i ja surt menys, i en canvi elles encara ho pateixen. La formació, un altre dels eixos bàsics de dones periodistes. Doncs la concentrem bàsicament en els tallers de periodisme social i no sexista a institut i escoles d'adults. Ja fa 8 anys que els fem de manera continuada, una mitjana d'uns 50 tallers a l'any. I l'activisme feminista, està clar, no l'abandonarem mai aquest, fins que aconseguim la igualtat, és la nostra carta de presentació. Aquest activisme s'ha d'exercir i entenem que cada dia i a tot arreu. També a les xarxes per acallar les fake news, és una de les nostres assignatures pendents, encara hem de fer més aquí. Ens trobem en el mes de novembre i des d'aquí volem aprofitar per convidar tothom a participar en els actes que es faran arreu per erradicar la violència masclista, però entenem que violència n'hi ha tot l'any i que, per tant, concentrar-ho tot el mes de novembre ja està bé, però els altres mesos també hi ha violència. I, per tant, nosaltres des del Dones Digital intentarem visibilitzar més a més dia a dia els temes de violència masclista i potser no ens centrarem tant en el 25N perquè ja s'hi centra tothom, per sort o per desgràcia. Avui aquí, en aquest marc de Premis de Comunicació no sexista, volem premiar aquelles persones i col·lectius que des de la mirada feminista produeixen informació de qualitat i amb rigor. Volem ser un estímul perquè les veus amb rigor i amb principis ètics tinguin una distinció en aquesta jungla que és en aquests moments el món de la informació i la comunicació. En aquesta 28a edició hem escollit com a eslògan visibilitzar la salut en perspectiva de gènere. Cada any escollim un eslògan i el centrem en uns premis potser més dirigits en aquesta temàtica. Com la pandèmia ha tret a la llum la feina de les dones de la sanitat, de les cuidadores, els forats o mancances de la sanitat pública, però sobretot no ens hem d'oblidar mai d'exigir una recerca en salut que sempre incorpori la perspectiva de gènere. Una altra assignatura pendent i que intentarem visibilitzar sempre aquest tema. I finalment una mirada cap a les noves generacions. El jovent es troba en un planeta amenaçat pel canvi climàtic i unes condicions de treball realment difícils. Els volem estimular perquè facin un periodisme rigorós i contrastat als que es dediquin a aquesta professió. Però també demanem una retribució justa que permeti sortir de la precarietat en què s'ha instal·lat el conjunt de la professió. Ho demanem això a les empreses, esclar. Des d'aquí volem agrair especialment a l'Ela Ardenius, que ens condueix a aquest acte, companya cap d'informatius de BTV, a les companyes de l'Associació de Dones Periodistes Esther Moles, Montserrat Puig i Joana Uribe, perquè un any més elles l'han fet possible. És un equip petit però ben avingut, diria jo. I clar, com no, a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet i a l'equip de la CIBA, que encara que sigui un tòpic, sense elles això no seria possible. La lluita per una societat feminista segueix, continua,
Gràcies per acompanyar-nos i per compartir-la. Eva, quan vulguis. Gràcies, Marta. Gràcies, Marta. Un plaer conduir aquesta gala. Doncs comencem el lliurament de premis amb el gran Premi Margarita Rivière al rigor periodístic en visió de gènere. El guardó del premi, ara el podreu veure a les pantalles, és una escultura de l'artista tortosina Cinta Sabater. Per tant, ara el podreu veure, és el guardó que s'emportarà la premiada. El jurat d'aquesta 7a edició del Premi Margarita Rivière està format per Marta Corcoy, presidenta de l'Associació de Dones Periodistes, Joan Maria Morros, degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya, Jorge de Cominges, marit de Margarita Rivière, i els periodistes Milagros Pérez d'Oliva, Teresa Rubio, Olga Biza, Neus Bonet, Pilar Aymeric i Josep Cuní. Aquest prestigiós jurat ha decidit que la periodista guanyadora del Premi Margarita Rivière 2021 sigui Conxita de Gregorio Borràs, periodista i escriptora nascuda a Pisa i que treballa a la República i a la televisió italiana. I lliura el guardó Clara de Cominges Rivière i Joan Maria Morros, degà del Col·legi de Periodistes. Ja podeu pujar. Un fort aplaudiment. Us faran una fotografia. Sí, podem deixar allà si voleu, no? Perquè pesa una miqueta. Fotografia. Conxita. Bueno, pues muchísimas gracias. Primera cosa, en principio lo siento no hablar catalán, pero estoy en ello, estoy trabajando. Lo entiendo muy bien, lo puedo leer, pero me da mucha vergüenza hablarlo porque tengo un acento horrible. Y bueno, por favor. Yo he vivido en Barcelona, he crecido en Barcelona y esto es mi casa. Yo cuando regreso a Barcelona me cambia la voz, me cambia la cara, me siento, el pelo se le ve mejor. Me siento muy, muy bien aquí porque realmente he estado niña en esta ciudad. He aprendido el castellano antes del italiano, aunque no se diría ahora, pero lo puedo asegurar. Digo esto porque he crecido en una familia muy sencilla, donde todo el patrimonio familiar era el saber, el estudiar, aprender. Esta era la herencia que nos dejaron nuestros mayores y era una familia matriarcal. Mi abuela, mi tía, mi madre, las hermanas. Yo he vivido en un mundo de mujeres. Y cuando eres pequeño piensas que el mundo es así. O sea, no piensas que hay otro mundo. Mi mundo era finales de los años 60. Era un mundo increíble porque afuera la ciudad estaba desierta y vacía y un poco... bueno, me daba un poco miedo, ¿no? Y dentro de mi casa las mujeres eran maravillosas. Eran gente que hablaba los idiomas, que cantaba, que tocaba el piano. Los hombres no estaban en casa, sencillamente. Yo crecí con mujeres y siempre cuando pienso a mi niñez, pienso a lo que debe ser la vida de las mujeres, por ejemplo, en Afganistán o en Irán, ¿no? Cuando te cuentan que afuera está todo prohibido, pero dentro la vida es maravillosa, dentro de las casas. Y en mi niñez, mi experiencia de vida ha sido esto. He crecido con... Bueno, mi madre era muy joven, se casó con mi padre y se fue a Italia. Ella tocaba el piano y he crecido con mi tía, que ha sido una periodista también, María Luisa Borràs. Ha trabajado durante muchísimos años en La Vanguardia, quizás alguno de vosotros puede haberla conocido. Y en estas, bueno, es que pasaban cosas increíbles, o sea, increíbles. Yo no me daba cuenta, pero
vivíamos con gente como... Ella era historiadora de arte y pasaban por casa Juan Brossa y bueno, gente, y Tapies y Miró, Emilio Vedova. Y yo no sabía, no me daba cuenta, naturalmente. Yo conocí así a Carlos Pérez de Rosas y lo reconocí. Una pequeña anécdota. Quiero recordar a Carlos Pérez de Rosas, que ha sido y es un gran amigo mío. Trabajaba con mi tía en una revista que se llamaba Destino y que se publicaba en la época de la dictadura. Y bueno, después de 50 años vino a Italia porque yo dirigía un diario que se llama L'Unità. Il lema del diario di Antonio Gramsci era istruitevi, abbiamo bisogno della vostra conoscenza, o sea, aprender porque necesitamos vuestro saber, que es lo que decía antes, ¿no? La herencia, el poder es saber. Y cuando tuve que reformar el diseño de la unidad, llamé a este grupo de expertos y entre ellos de Toni Cases y una sociedad que trabaja en Barcelona, y entre ellos vino Carlos Pérez de Rosas. Naturalmente yo no le reconocí, o sea, yo era niña, era muy pequeña cuando vivía en Barcelona con mi tía. Y él entró en casa y se encontró con todos los libros de María Luisa y me dijo, pero ¿por qué tú tienes todos los libros de María Luisa? Y entonces es una pequeña anécdota para decir que la vida lloramos mucho, lloramos mucho, y es que la vida da vueltas y nunca sabes dónde va, ¿no? Cuando yo era niña, mi madre venía a Italia para aprender política, porque Italia era un lugar donde la izquierda, el feminismo y la política era muy adelante, ¿no? Y los italianos, las italianas sobre todo, eran como una vanguardia. Y ahora, en cambio, mi generación ve a España como una vanguardia de feminismo, de política de igualdad, porque nosotros en Italia estamos realmente, no hemos podido, el Parlamento no ha podido aprobar se dice, sí, no ha podido decir que sí a una ley muy sencilla en contra de la violencia contra las personas LGBT+, y no se aprobó porque estamos en una época en Italia de regresión total, de corrupción total, y España es un farol. Perdonar mi español, que lo tengo muy mal. Quiero decir esto porque nunca se sabe dentro de la misma vida, la mía, lo que yo aprendí y que me parecía la normalidad, ya no lo es, y lo es en algún lugar y no lo es en otros lugares, y siempre son lugares distintos. Yo no puedo pensar a las mujeres afganas. Tengo muchísimas amigas que viven en Roma y que vienen de esa cultura, que ha sido una cultura progresista y maravillosa. Han habido mujeres extraordinarias y ahora ya veis, ¿no? El destino de las mujeres afganas. No puedo pensar que en este mismo momento, en el confín entre Bielorrusia y Polonia, está pasando lo que está pasando con las mujeres y los niños como armas, utilizados como armas. ¿Y nosotros qué hacemos? ¿Nosotras qué hacemos? Bueno, no he hablado de feminismo, pero he hablado de lo que me parece, lo que podemos hacer cada uno de nosotros, de nosotras, es adelantar el horizonte de 1 milímetro, puede ser de muy poco, ¿no? Pero intentar seguir haciéndolo y vivir como si el mundo fuera ya lo que queremos. O sea, vivir, encarnar el cambiamiento, ser el cambiamiento, ¿no? Vivir como si afuera todo estuviera bien, como lo queremos. Ser así, porque el ejemplo, vengo de una familia de mujeres y tengo 4 hijos varones. Uno de ellos está aquí, gracias Pietro por ser tan amable. Están muy hartos, ¿no?, de esta madre del feminismo, pero también esto es lo que yo puedo hacer. O sea, crecer 4 hijos varones
que sean capaces de estar en relación con las mujeres como se debe estar y trabajar en mi trabajo en el signo del desiderio. Estaba hablando hoy, en italiano deseo se dice desiderio y la palabra, creo que la raíz es la misma, ¿no? Deseo y desiderio es la misma raíz. El étimo de la palabra desiderio, o sea, deseo es no tener estrella, desidera, o sea, estar lejos de tu estrella. Y entonces el deseo es el movimiento hacia una estrella. Es algo que se transforma continuamente. El deseo muda de generación en generación. El feminismo de mi abuela y de mi madre ha sido distinto del mío y será diferente de la Rosalía o de las chicas que tienen 20 o 30 años ahora. Porque el deseo cambia, pero siempre es ir hacia donde tenemos la estrella. Y bueno, vivir como si estuviéramos en camino hacia la estrella, o mejor dicho, como si fuéramos la estrella. Muchas gracias. Felicitats. Gràcies, Conxita, moltes felicitats. Comencem ara a entregar els Premis de Comunicació No Sexista. Aquests premis tenen com a guardó una il·lustració de la Nelly Bly, periodista d'investigació nord-americana, una il·lustració que ha creat Isabel Ruiz Ruiz, una autora de grans il·lustracions de dones de totes les èpoques. També la podreu veure a les pantalles. I ara sí, doncs comencem amb el Premi Bones Pràctiques en Comunicació No Sexista a la Investigació Acadèmica de Participació Femenina en l'Acció Política. Un premi a Judit Estelar Bonomi, sociòloga feminista que ha treballat molts anys a la Universitat Autònoma de Barcelona, i lliura el premi Maribel Cárdenas Jiménez, directora de Polítiques d'Igualtat de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Així que ja podeu pujar. Per aquí, per aquí. Serà més fàcil, per aquí l'escala, sí. Endavant. Molt bé. Aquí, per la fotografia, immortalitzar el moment. Bueno, la primera cosa és, perquè estic realment sorpresa amb aquest local que no coneixia, la meva felicitació a l'Ajuntament de Santa Coloma, perquè crec que té tradició de polítiques de gènere, però això és fantàstic. La segona és que, bueno, fantàstic un premi, òbviament molt contenta, però especialment perquè és l'Associació de Dones Periodistes amb la que he treballat molt. I he de dir a més una cosa, jo he estat professora de l'Autònoma tota la vida, he estat degana de la meva facultat de Política i Sociologia i la major part de la meva docència sempre ha estat a la Facultat de Comunicació. També quan era decana, que tothom deia, bueno, i sí, feia un parell d'assignatures de Sociologia. Per què? Perquè sempre li deia als estudiants que l'intercanvi entre Sociologia i Comunicació era molt important. I jo vinc d'una tradició de doctorat als Estats Units, sempre havia fet treballs, no exàmens, ara ja tothom ho fa, però el que feia és dir, jo poso un temari de sociologia i vosaltres heu de posar aquesta sociologia en formats de comunicació, amb tot el rigor d'entendre els conceptes sociològics i d'utilitzar la recerca sociològica, perquè jo sempre deia, vosaltres sereu consumidors i usuaris de sociologia, no? I cada vegada més. I em feien treballs fantàstics, de ràdio, de tot. Per tant, que sempre ha estat aquesta barreja. Però, esclar, el premi és com a investigadora i la meva recerca s'ha centrat fundamentalment en polítiques d'igualtat, polítiques de gènere, en plans d'igualtat,
està també representant d'Espanya en l'EIGI, en el fòrum d'experts, on hem fet indicadors i tot això. I perquè vull una reflexió aquí que també té a veure amb el feminisme. El primer seminari d'estudis de la dona que s'ha fet a una universitat espanyola, el 78, era el que jo vaig crear a l'Autònoma, precisament. I, per tant, ja venia amb tradició feminista dels Estats Units, no? Però des del començament, el feminisme no era el feminisme, eren los feminismes. I la primera diferència va estar en la concepció de patriarcat, als anys 70, entre les que pensaven que l'única cosa important de desigualtat era la que producia el patriarcat i les que pensaven que no, que havia altres formes de desigualtat que provenien d'altres característiques i que era important d'alguna manera veure. En aquest país, que som molt amics de les dicotomies, això de diferent feminisme va posar en contradiccions. Primer va ser el feminisme de l'única militància i de la doble militància, després va ser el feminisme de la igualtat versus la diferència, que això sí que era per mi incomprensible, perquè el contrari a la igualtat és la desigualtat, mai la diferència. La diferència és una cosa que si un mira des de la democràcia és pluralisme. I el pluralisme és una cosa molt important de respectar. I per tant, en aquest sentit, jo sempre he reivindicat d'un feminisme que ha de trobar l'espai del pluralisme, d'acceptar diferències i no convertir-les ni en conflictes ni en contradiccions que no poden ser resoltes. Això sempre ha estat a darrere el meu activisme feminista, per així dir-ho. Però també, tant en la recerca com en el tema de polítiques d'igualtat, amb això termino, jo crec que és important posar-se també des de la perspectiva democràtica, aquesta pluralista. Per què? Sempre s'ha de continuar lluitant, no? Pels drets, per les coses que abans... Tot això està clar. Però jo crec que també hi ha un moment que hem de combinar-ho amb què podem aportar a la construcció més general. Sempre he dit que les polítiques locals són molt, molt importants perquè són les més properes al ciutadà i a més és el lloc on és possible fer negociacions, no? I per exemple, per canviar la base estructural del sistema de gènere, que és el canvi dels temps, el públic-privat, tot això, s'ha de negociar. S'ha de negociar amb altres actors, no necessàriament feministes. I en segon lloc, perquè jo mai he acceptat que uno pugui fer recerca feminista o estat feminista. Per què? Jo crec que hi ha un sesgo de gènere a la recerca que prové del patriarcat i que s'ha de corregir. Però jo no volia canviar els mètodes de recerca per fer-ho feminista. No? No. Sempre no hi ha la neutralitat total, però s'ha de desenvolupar certs mètodes de sociologia. No sé si m'enteneu. Una cosa és la crítica i altra cosa la construcció. I la mateixa cosa, l'Estat no pot ser un Estat con un apellido. O sea, yo no pensaba que el Estado podía ser feminista, como tampoco puede ser, por poner un extremo totalmente diferente, fascista. El Estado está al servicio de toda la ciudadanía, sea el que sea. Pero sí que cree que desde el feminismo las prácticas que hem fet es poden traslladar a la construcció d'institucions més democràtiques i d'una ciència més rigorosa. I finalment crec que això és un gran aport en aquest moment al periodisme rigorós de recerca en contra de la fake news. I crec que tota la tasca que ha fet l'Associació de Dones Periodistes poden portar-se no sol al tema de la desigualtat de gènere, sinó també a tota història, aquesta història de fake news tot arreu. Moltes gràcies pel premi. Gràcies, Judit, i felicitats. Doncs un nou premi, Premi Bones Pràctiques en Comunicació No Sexista per al programa radiofònic feminista Les Dones i els Dies, dirigit per Montse Brigí Litreig a Catalunya Ràdio, i lliurarà aquest premi la Montserrat Pineda Lorenzo, secretària de Feminismes de la Conselleria d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat de Catalunya.
Moltes felicitats. Primer la foto? Ara sí, Montse. El micro, com som els de la ràdio, Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. Ens fa molta il·lusió que sigui el gremi també el que ens doni aquest premi. I hi ha una cosa que a mi m'agrada molt venir a Santa Coloma. Ja vaig venir per l'Observatori de Dones de la Comunicació i m'agrada venir a Santa Coloma perquè venir a Santa Coloma a vegades és venir als marges, per alguns és venir al marge. I fer feminisme també és estar al marge sempre. Encara que ara estiguem de moda, o a alguns els agradi dir que estem de moda, en realitat els mitjans sempre ens posen a les 12 de la nit, o un dia que no toca, o el cap de setmana, perquè està bé tenir-nos, està bé la quota, però després, és que no trobem lloc per tu. No vull queixar només, també vull agrair, evidentment, la confiança que m'ha donat Catalunya Ràdio en fer això, però també vull explicar una mica d'on ha sortit aquest projecte. Aquest projecte ara fa 3 anys que es fa, però feia 4 que estava en un calaix. Fa molt temps que jo vaig entrar i vaig dir hem de parlar d'això, hi ha necessitat de parlar d'això, perquè sí que és veritat que tots els programes cada cop més tenen un punt de vista de gènere, hi ha dones darrere els micros, però no sempre no es fan les coses com s'haurien de fer. I ho sabem tots, perquè en general, a part de masclisme, el que hi ha és molta mandra. Hi ha unes agendes bellíssimes amb uns senyors que sempre parlen ells sobre geologia, sobre arquitectura, sobre ciència, sobre periodisme, i això no els menys té, però clar, és que són ells els que sempre han estat disponibles i han dit, truca'm, perquè sóc el catedràtic, el coordinador de no sé què. Clar, tot això ha de canviar. Llavors, d'alguna manera, quan jo fa 3 anys vaig pensar en fer el programa, vaig dir, demostraré que pot haver-hi cada setmana gent darrere els micros que siguin dones i que siguin especialistes en tots els àmbits. I, sorpresa, ha passat. I n'hi havien de totes, però és que no les trucàvem. Teníem les agendes velles. No passa res. Ara amb aquestes agendes renovades i demostrant que pot haver-hi gent darrere, doncs ha sigut un procés molt bonic, també molt difícil. Personalment m'ha costat la salut, en molts moments. En aquesta pandèmia i encara a dia d'avui continuo fent el programa, potser perquè faig un programa petit a casa, amb totes les meves companyes, amb tot l'equip, cadascuna en un lloc, a vegades amb 1000 malentesos, perquè no és aquella cosa mateixa de t'agafo del jersei i et dic «Ei, t'has recordat de fer allò? Has penjat aquella foto?» I amb un equip que cada vegada ha anat canviant, que ha anat mutant, també pel mateix, perquè fas un programa petit, fas un programa de dones, i et trobarem algú, no? O sigui que, clar, no puc estar més contenta que algú m'estimi una miqueta i em doni aquest premi, perquè sovint quan treballes d'això i quan a més et dediques a fer un programa com aquest, doncs et sents que no t'estima ningú, que t'ho han donat perquè t'ho han donat, t'ho han de donar perquè ara toca fer-ho, però que falta un reconeixement i realment un creure-hi de veritat, no només de cara a l'aparador, no només al Parlament. Sempre em surt aquesta vena, jo és que no puc evitar-ho. Hi ha una cosa també que fent aquest programa, totes les que fem aquest programa, és un acte d'humilitat continu. Ens hem hagut de revisar tot el que sabíem. Vull dir, jo soc, per exemple, llicenciada en Dret i en Periodisme, però he hagut de refrescar tot el que sabia. Lleis, moments històrics, fins i tot me n'he adonat de totes les coses que no sé, considerant-me feminista. Per exemple, vam parlar de la Clara Campoamor i de sobte vaig dir, és que no en sé pràcticament res d'aquesta senyora. Al col·le no m'ho van explicar, jo sí, vaig dir que era important, em sonaven coses. És un acte d'humilitat constant perquè no tenim referents les dones. Llavors, cada cop que encetes un tema és com, de qui parlem? Hi ha alguns que no en tens ni idea, que has d'anar a buscar directament a les biblioteques, has d'anar a buscar llibres, perquè no hi són. Has d'anar trucant a gent que les coneixia. Per exemple, vam fer un programa sobre matrones, no em surt el nom ara en català, llevadores,
i vaig haver de trucar a l'Ajuntament del meu poble perquè va haver una llevadora que va ser una senyora de Benissanet, de la Ribera d'Ebre, que era la dona d'un escriptor famós, que va acabar la República i va acabar ajudant a molta gent. Però si no, no hi són aquests noms, no hi ha aquestes fotografies. O sigui, cada setmana fem arqueologia i a més ens adonem que en temes que fins i tot no ens interessaven al principi o no en sabíem tant, cada vegada ens quedem admirades de la lluita que hi ha i de les dificultats que tenen moltes dones. Aquesta setmana passada hem fet videojocs, per exemple, un tema, reconec que no he tocat mai un joystick a la meva mà, no he jugat mai a videojocs. Doncs m'he assabentat que hi ha noies que simplement per jugar a videojocs els envien pistoles a casa, fotos de pistoles a casa, que és el lloc on hi ha més assetjament, que hi ha dones que han de jugar, si els agraden els videojocs, a part, en llocs tancats, només amb amigues perquè no les assetgin, perquè no poden suportar que estiguin allà. Per tant, cada setmana és un acte d'humilitat, un descobrir, un adonar-se'n, un revisar tot el que saps i no donar res per fet. I per últim, vull donar gràcies a l'equip, que ha passat molta gent per aquí, però intentaré dir-los a tots, a l'Ester Plana, a la Susana Ortega, a l'Anna Ferrer, a la Marta Catena, al Ben Jastacio, la Gemma Safontria, la Sílvia Andrés, la Clara Ardèvol, l'Anna Ferrer, i vaja, segur que em deixo algú, però no m'ho tingueu en compte. La cosa és que ha sigut un camí difícil, que ho està sent encara, encara que ens doneu aquest premi, però premis com aquest, mencions com aquestes ajudaran a que cada cop ens tinguin més en compte i a més jo soc un corcó, em queixo sempre, així que potser val la pena. Moltes gràcies. Gràcies i felicitats. Doncs seguim endavant amb el Premi Bones Pràctiques en Comunicació No Sexista per al periodisme rigorós que visibilitza les dones en les zones de conflicte. Aquí tenim 2 documentals premiats. Un dels premis és per al documental Condenadas en Gaza, de Beatriz Lecumberri i Anna Alba. Lliura el guardó la periodista Txell Feixas Torres i recull Amaya Alba, germana d'Anna Alba. Bona tarda a tothom. Em permetreu que començo en català però intervindré en castellà perquè em resulta molt difícil parlar de l'Anna i de la meva germana i de la seva feina en català perquè amb ella és castellà i em costa moltíssim. Així que si amb el vostre permís parlaré en castellà a partir d'ara. En primer lugar, quiero dar las gracias a la Asociación de Donas Periodistas de Cataluña por este premio al periodismo riguroso y que visibiliza a las mujeres en zonas de conflicto, que recibe este documental Condenadas en Gaza, que hizo mi hermana Ana junto a Beatriz Lecumberri, que hoy no puede estar aquí. Es un orgullo para mí este reconocimiento al trabajo periodístico de mi hermana, porque el periodismo fue para ella su profesión, pero también su pasión. Ana amaba profundamente su oficio. Desde niña tuvo muy claro que quería ser periodista y que quería dedicarse al periodismo internacional. Ya con 13 años manifestó su vocación de reportera. Cuando Ana empezó, el periodismo internacional era un espacio bastante masculino, como ella había dicho muchas veces, pero poco a poco y gracias a muchas mujeres que abrieron camino, así como al esfuerzo, la constancia y en muchos casos a renuncias personales de las periodistas, ahora hay muchísimas más corresponsales en el mundo. Las renuncias personales, como he dicho, de muchas periodistas, que en la mayoría, que son normalmente muchas más que en el caso de los hombres, en este ámbito profesional y en la mayoría. Para Ana el periodismo ha sido siempre vocación, como os he dicho. Ella entendía que no puede haber un buen periodista o una buena periodista si no hay vocación y tampoco entendía el periodismo sin pasión por el oficio. El periodismo, tal y como ella lo entendía, es un servicio a la sociedad y un pilar fundamental de la democracia.
Ser periodista para Ana implicaba tener un compromiso personal de servir a la sociedad, de buscar la verdad y denunciar situaciones de injusticia para intentar revertirlas. Y eso es lo que ella hacía. Y tenía siempre muy presente que la noticia no era ella, sino las personas cuyas historias explicaba, como las mujeres protagonistas del documental. Personas que generosamente abren sus casas, sus corazones, comparten momentos muy íntimos, a menudo casi siempre en situaciones de gran sufrimiento para ellas y por las que hay que sentir un gran respeto y empatía. Ana explicó historias de personas de muchos lugares del mundo: bosnias, croatas, serbias, kosovares, iraquíes, iraníes, palestinas, israelíes, libanesas, egipcias, jordanas, turcas, sirias y me dejo seguro alguna. Trabajó principalmente en lugares donde había conflictos, donde había sufrimiento, con el objetivo de contribuir a acabar con guerras e injusticias y para contar la verdad. Ana no concebía el periodismo sin esa obsesión por la búsqueda de la verdad, el rigor y sin el compromiso con las víctimas de los lugares donde estuvo y con nuestra sociedad, por supuesto, para informarla. Y como mujer, trabajó especialmente para visibilizar la situación de las mujeres en estas zonas de conflicto, donde al horror de la guerra y la miseria se suma la desigualdad de género que sitúa a las mujeres en situación de mayor vulnerabilidad. Ana contribuyó a visibilizar a las mujeres y su situación en lugares con sociedades muy machistas. El documental Condenadas en Gaza es una buena muestra de ello, ya que pone de manifiesto cómo las mujeres enfermas de cáncer en Gaza, además de padecer la enfermedad y la falta de acceso a los tratamientos, son machacadas por una sociedad machista. Gracias, Ana, gracias, Beatriz, por contarnos la historia de estas mujeres, gracias a las mujeres de Gaza también, y gracias a la Asociació de Dones Periodistes de Catalunya por premiarlas. Gràcies, Amaya. Doncs la Beatriz Lecumberri també ens ha volgut enviar aquest missatge que ara podem veure i escoltar. Hola, buenas tardes, buena tarde, muchas gracias por este premio. Me hubiera gustado estar en Barcelona con vosotras esta tarde, pero me ha sido imposible. Me hace especial ilusión este reconocimiento y sé que a Ana también le habría puesto muy feliz recibirlo, sobre todo por las razones por las que nos concedéis este premio, por el rigor y por poner a las mujeres en el centro a la hora de informar cuando informamos en situaciones de conflicto. Ana y yo trabajamos como corresponsales varios años en Jerusalén y estos dos aspectos eran preocupaciones muy importantes para nosotras, y el hecho de que premiéis al documental por ellas pues es un honor y una gran alegría. Condenadas en Gaza quiere llevar al espectador, a todas vosotras y vosotros, un lado desconocido del conflicto israelo-palestino del que estamos todos tan cansados y está tan desgastado. Se centra en mujeres enfermas en la Franja de Gaza, mujeres que no pueden recibir su tratamiento porque la franja es un lugar cerrado, bloqueado desde hace 15 años, ellas no salen y el tratamiento no entra. Hasta ahí hombres y mujeres están condenados por igual. Pero a nosotros nos llamó la atención el hecho de que las mujeres de Gaza sufrían además una condena adicional dentro de su propia sociedad, porque el hecho de estar enfermas las margina, las estigmatiza, hace que pierdan su trabajo, que puedan ser abandonadas, y enseguida vimos que esa era la historia que queríamos contar, esa doble condena de estas mujeres y estas muertes silenciosas y silenciadas. El documental ha atravesado muchos obstáculos hasta llegar hoy aquí, o hasta llegar a las pantallas. Primero el hecho de rodar y de trabajar en Gaza con todas las dificultades que eso supone. Después también convencer a las mujeres de que tenían una historia que contar, que su voz era importante. Y luego vino la pandemia y finalmente el mayor obstáculo de todos y el más doloroso, que fue la muerte de Ana en mayo del 2020. Ana no pudo ver este documental terminado, pero le dedicó toda su pasión y toda la energía de los últimos meses. El hecho de que hoy esté terminado y de que esté aquí, para mí es su mejor legado, y creo que en él están todas las cualidades humanas y las cualidades profesionales de Ana. Está su pasión por el oficio, está su lucidez, su rigor, está su curiosidad inagotable por el conflicto israelo-palestino y la pasión con la que supo transmitírnoslo a todos, amigos y lectores durante tantos años. ¿Qué
más. Bueno, por todo ello, de verdad, muchas gracias a la Asociación de Dones Periodistas de Cataluña, perdón por este catalán horrible, a la Asociación de Mujeres Periodistas. Gracias por hablar de Gaza, por hablar de sus mujeres, por premiarnos, a Ana y a mí, por premiar nuestro trabajo. De lo que no se habla es como si no existiera. Entonces, de verdad, muchas gracias y un abrazo muy grande a todas. Doncs a més d'aquest reconeixement, aquesta gran feina de l'Anna Alba i de la Bea Lecumberri, dèiem que teníem un altre premi, en aquest cas, el segon premi per al periodisme rigorós que visibilitza les dones en zona de conflictes, és pel treball Encara hi ha algú al bosc, de Teresa Turiera Puigbó i Erol Lleri. I lliura el premi Sergi Barrera, cap de l'Oficina del Parlament Europeu de Barcelona. Moltes gràcies al jurat, a l'associació per tota la feinada que feu. Un honor compartir aquest premi amb la resta de premiades en aquesta edició. Encara hi ha algú al bosc és un documental que vam començar al gener de l'any 2018 i que d'alguna manera encara no hem acabat, perquè tot i que ja està editat, ja es va presentar, ja va rodant per tot arreu, es pot recuperar el 3 a la carta, hi ha Filmin, l'estem presentant per cinemes, per instituts, fent xerrades, hi ha una versió teatral que té el mateix nom, Encara hi ha algú al bosc, i segueix rodant per Catalunya, una exposició fotogràfica. Hem volgut explicar amb tots els llenguatges amb els que hem sigut capaces la situació d'aquestes dones oblidades, ignorades, que van ser supervivents de les violacions durant la guerra de Bòsnia, als anys 90, es calcula que n'hi ha entre 25.000 i 50.000, tot i que no hi ha una xifra oficial perquè la gran majoria o no van sobreviure o encara avui ho viuen en silenci. Dones que nosaltres diem que són supervivents de la guerra i víctimes de la pau, perquè realment durant aquests 25 anys de pau, entre cometes, gairebé 30 ja aviat, han estat absolutament oblidades per les institucions, ignorades per la societat en la que viuen i per la societat europea en general. Al final, aquesta també era la nostra guerra, era una guerra a 2 hores d'avió d'aquí mateix, i estigmatitzades i fins i tot rebutjades per les pròpies famílies en molts casos. Per tant, hem anat a buscar aquestes dones que no sortien als titulars de les notícies, ni als grans reportatges, ni fins i tot no surten als acords de Dayton, no surten a la lletra petita i no surten, ens va dir un diplomàtic, el Carlos Westendorp, que va ser l'alt representant per la comunitat internacional a Bòsnia just després de la guerra, comentant que estàvem treballant en aquest documental, fa un parell d'anys ens deia: no recordo que tinguéssim aquest tema en cap dels ordres del dia que jo vaig presidir, i vam pensar, doncs, per això, només per això valia la pena de poder parlar d'elles. També va ser difícil convèncer-les de que valia la pena que parlessin. Les dones supervivents, evidentment, han patit molt física, psicològicament, encara ho segueixen patint, però tot i això, com és un crim que no ha prescrit, després de Bòsnia el Tribunal de la Haia va qualificar la violació com a crim de guerra i no com un acte col·lateral que passa amb totes les guerres. Segueixen portant els criminals a la justícia amb penes i treballs perquè els demanen proves, els demanen testimonis, i això és gairebé impossible tants anys després. I aquest premi una mica també seria per elles, pels fills i filles que van néixer de les violacions, que ara són joves europeus de 25 anys,
activistes, grans activistes, defensors de tota mena de drets i llibertats, no només de la seva condició. I volia també agrair molt el treball fet per tot l'equip de Cultura i Conflicte, especialment l'Arol Hileri, càmera, codirector del documental, especialment els homes de l'equip, perquè va ser un treball molt difícil, perquè en alguns moments ells mateixos van decidir sortir de l'espai de rodatge perquè aquestes dones poguessin agafar confiança amb les dones de l'equip i parlar durant moltes hores fins que estaven a punt per explicar-ho davant de la càmera. Ells van fer una gran feina, molt de tacte, molta delicadesa. Per tant, ho voldria agrair molt també als homes de l'equip. I res més. Moltes gràcies per l'oportunitat, per posar llum, per posar el focus en aquests temes tan necessaris ara i sempre. Gràcies. Repetirem la foto, crec, no? Sí. Sí, exacte. És important, això de que quedi constància de la foto. Gràcies. Seguim ara amb el Premi Bones Pràctiques en Comunicació no sexista al mitjà digital amb contingut feminista. Atenció, perquè aquí també hi ha 2 mitjans premiats i un dels premis és per al web lapoderio.com, creat per 7 comunicadores andaluses plenes d'humor que treballen per visibilitzar les invisibles. Lliura el premi l'Alexandra Sánchez, que és responsable d'Onada Feminista, i recull el premi en nom de les companyes andaluses de la Poderio, la periodista Alicia Oliver, coordinadora de la xarxa internacional de periodistes amb visió de gènere. Ja podeu pujar. Endavant. Ceballos, de la Poderio, que ara podreu veure i escoltar també a les pantalles. Hola, mi nombre es Antonia Ceballos, soy una de las 9 integrantes de la Poderio. Además de mí, pues está Lucía, está Rocío, Lola, Ruth, Laura, Amal, Ausi y María. Y os queríamos dar las gracias por este premio. Nos hace sentir muy orgullosas y nos anima a seguir con nuestra labor, que no es otra que contar la realidad de Andalucía desde el género y también desde la territorialidad, denunciando no solo las opresiones que sufrimos las mujeres por el hecho de serlo, sino las opresiones que sufrimos las andaluzas por el hecho de serlo. Esas lógicas centro-periferia que nos relegan no solo en un sentido literal, sino también simbólico, a ser siempre pues la otra, la Juani, el médico de familia y ese tipo de historias. Esas lógicas que desde las que se nos mira con inferioridad y con las que nosotras nos hemos mirado a nosotras mismas a lo largo de mucho tiempo y que lo estamos cambiando. La Poderio es un medio horizontal, colectivo, que surge de la necesidad de contarnos y de contar las historias de las mujeres que nos rodean. Son historias de eso que ahora está muy en boga, que es la resiliencia, ¿no? Son historias de mujeres que han sobrevivido siempre con alegría, porque la alegría es revolucionaria, aunque nos hagan pensar que la alegría, el cuerpo y todas las cuestiones que se ligan a los estereotipos andaluces pues son cuestiones menores, no lo son para nada, son grandes enseñanzas para el feminismo y grandes estrategias de resiliencia y de resistencia.
En ese sentido, pues os invitamos a pasear por nuestra web, a conocer nuestros contenidos, a leernos, a haceros primas si queréis. Primas es la manera en la que nosotras llamamos a las suscriptoras, porque es también esa idea muy andaluza de familia, de gran familia, de red que sostiene, que a la vez también es una idea muy feminista. Y también, bueno, pues como el premio nos lo dais desde Cataluña, no podíamos dejar de mencionar a nuestras hermanas andaluzas que emigraron hacia Cataluña y que han construido con sus manos también aquella tierra. A ellas les debemos muchas cosas, sus visitas en esos veranos calurosos de los pueblos cargadas de cosas nuevas que nosotras no teníamos, con esos coches que eran sorprendentes para nosotras y todas las historias que tenían para contarnos y las que no nos contaban y se guardaban para sí. Así que, nada, un reconocimiento a todas ellas en este día y un reconocimiento a todas las mujeres que nos impulsan y que nos hacen mejores cada día. Muchas gracias por el premio y disfrutarlo mucho. Un besito. Gràcies. Doncs sí, la importància de trencar els estereotips. I el segon mitjà digital, perquè ja us havíem dit que hi havia 2 premis, és pel podcast Lila, Cosas de Mujeres, de Marta Palencia Leffler, periodista, i la Sílvia Aranda, actriu. I lliura el premi l'Alba Bernocell Ortuño, diputada delegada de Polítiques d'Igualtat de la Diputació de Barcelona. Endavant. Molt bé, estem contentíssimes d'estar aquí avui amb totes vosaltres, tots vosaltres. Agraïdíssimes a l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya per aquest reconeixement, perquè aquest reconeixement ens impulsa a dur a terme aquesta tasca. Quina és la nostra tasca? Doncs amb els podcasts Lila, que han vingut molt corporatives, el que fem és donar veu a dones que al llarg de la història han estat silenciades. Però és que ens hem adonat que això continua passant i, per tant, el nostre recurs per parlar d'elles no és només de dones de la història, sinó dones de l'actualitat. Us convidem sobretot, tant jo mateixa com la Sílvia, a que li doneu una ullada a la nostra proposta, perquè aquest reconeixement vostre d'avui és enorme, ens fa seguir endavant amb molt impuls, de debò, perquè un premi sempre és preciós, no? I us convidem a que visiteu el nostre web, Cosas de Mujeres Lila, que és on trobareu podcast Lila, monòlegs Lila i tota la tasca. Sílvia, que jo parlo molt també, que soc... Ja no m'has deixat res més per dir. Molt contentes, molt agraïdes per aquest premi de debò, que és un reconeixement per nosaltres. Ens dona força per seguir, perquè realment li dediquem moltes hores i ens dona molta felicitat fer-ho. I realment sentim com una connexió amb aquestes dones del passat que no han aparegut mai als nostres llibres d'història, que és com un pecat. I avui en dia els llibres de les escoles segueixen estant mancats d'aquestes dones, pintores, escultores, de tot. No acabaríem la llista mai. Aleshores és una tasca que ens encanta i que queda molta feina per fer, moltíssima. Tasca que ens encanta i necessària, com evidentment hem coincidit totes aquí al rebre algun dels vostres premis. Mil gràcies, de debò. Gràcies. Moltes gràcies. Ara amb el Premi Bones Pràctiques en Comunicació No Sexista per un fotoperiodisme compromès i inclusiu. Un premi que és per l'Anna Surinyach Garcia, fotoperiodista i editora gràfica de la revista 5Ws, i lliurarà el premi Jesús Martínez, periodista guanyador del Premi Montserrat Roig de Periodisme Social de l'Ajuntament de Barcelona. Endavant.
Moltes gràcies. Em sento molt petita avui aquí perquè aquests premis han reconegut a moltes professionals que per mi són referents, moltes de les quals veig. La Montse Virgili deia jo bec un micro i m'hi tiro, jo bec un micro i me'n vaig, però avui em toca estar aquí i agraeixo moltíssim aquest reconeixement. Per mi una de les referents que aquí veu premiar fa 8 anys és la gran Pilar Aymerich. Li han donat el Premi Nacional de Fotografia aquest any. El Premi Nacional de Fotografia és un premi que s'atorga fa 94 anys i que s'ha donat a més del doble d'homes que de dones. I de fet s'ha donat a 20 homes i a 9 dones, 5 de les quals els últims 4 anys. Vull dir que s'està fent feina però encara hi ha molt camí per fer. I la Pilar l'escoltava l'altre dia en una entrevista i explicava que ella ha estat sempre invisible, que ho era als 70 quan fotografiava manifestacions perquè passava desapercebuda, perquè ningú s'imaginava que una dona en un lloc així estaria treballant i fent fotos, i ara deia que també se sent invisible perquè ja és una dona gran. Ser invisible a la nostra professió moltes vegades és el que volem, ser com a fotoperiodistes, però les raons que fan que la Pilar Aymerich sigui invisible són moltes vegades aquesta societat tan desigualitària on patim una clara desigualtat de gènere. Els masclismes dins el fotoperiodisme no només ens afecten a nosaltres, a les dones, com a professionals, sinó que jo crec que afecta a la societat en general. És una societat que vol estar informada i aquí massa vegades se li ha donat una visió massa homogènia del món. L'ús de la fotografia és cert que s'ha democratitzat, tothom portem càmeres a les butxaques, però hem de pensar en quines són les mirades que encara ens estan arribant constantment. Qui ens ha estat mostrant especialment el món que jo em dedico a fotografiar, que generalment són conflictes i sobretot crisis humanitàries. Durant el segle XX aquest món ens ha estat principalment mostrant una mirada totalment masculina i no només masculinitzada, sinó homes blancs de classe mitja alta, generalment. I això el que ha fet és que, evidentment, la imatge que ens hem construït del món és totalment homogènia. És cert que aquestes imatges que s'han fet han servit per denunciar, han servit per remoure consciències, han fet obrir els ulls, però també ens hem de preguntar fins a quin punt aquestes imatges, que tant la indústria com la societat ha convertit en icòniques, han ajudat a estereotipar aquell que considerem l'altre. Moltes vegades les dones en conflictes, situacions de crisis humanitàries apareixen com a víctimes, també en moviments de població, i quan no són víctimes o estan ferides, moltes vegades només se'ls adjudica la condició de mares. Jo crec que hem de seguir lluitant perquè no només les dones més vulnerables canvin i es canvi la representació d'aquestes dones als mitjans i, per sort, cada cop hi ha més associacions com l'Associació de Dones Periodistes a Catalunya que lluitem perquè aquestes mirades es democratitzin. Així que moltes gràcies i espero seguir lluitant per això. Doncs la importància de tenir una bona imatge per explicar allò que passa al món. El proper premi també té a veure amb la imatge, és el Premi Bones Pràctiques en Comunicació No Sexista per la qualitat en la recerca i la divulgació sobre la salut de les dones. I el premi és per la periodista Laia Mestre Supenya de l'equip d'informatius de TV3, qui va fer la peça televisiva Som diferents, el viatge de gènere assistencial entre homes i dones, a més al març del 2020. I lliurarà el premi l'Eva García Soriano, que és coordinadora del Departament de Comunicació de DKV. Endavant.
Si els homes tinguessin la regla, tot el món giraria entorn del cicle menstrual. Aquesta és una de les reflexions que fèiem en aquest reportatge. I també ens preguntàvem altres coses. Per què hi ha malalties que pateixen només les dones, com ara l'endometriosi, que es triga de mitjana 8 anys en diagnosticar? Per què si un home i una dona van al centre mèdic amb els mateixos símptomes, a ella se li diu que està nerviosa i a ell se li fan més proves diagnòstiques per descartar? Per què tothom coneix els símptomes d'un atac de cor en els homes, però ningú sap que els que pateixen les dones són completament diferents? Si voleu, després us explico quins són, perquè estiguem al cas. Està clar que hem de continuar lluitant per aconseguir una igualtat real que de moment no existeix, no només en aquest àmbit, sinó en tots els àmbits de la nostra vida. Vull donar les gràcies a l'Associació de Dones Periodistes per aquest guardó, que és un honor recollir-lo juntament amb totes vosaltres, la veritat. I el recullo també avui en nom dels companys que van participar en l'elaboració d'aquests reportatges, la Mariona Piqué, el Marc Rodríguez i el Josep Maria Porta, i també en nom de totes les dones que cada dia des dels mitjans de comunicació piquem pedra, perquè hem de picar pedra literalment, per poder posar sobre la taula totes aquestes discriminacions. I que volem fer-ho des de la força, la contundència i amb imatges i missatges potents i empoderadors. I dic picar en pedra perquè els missatges més habituals amb els quals ens trobem quan presentem aquestes propostes són no hi ha recursos, no hi ha diners o ara no toca, ara no ho pots fer. Reconeixements com aquests fan que sigui més fàcil aixecar-se després de cada no, perquè aviso, no pararem, perquè creiem que s'ha de fer bé i que ho hem de fer nosaltres. O sigui que, Montse i Virgili, aquí tens un altre corcó. Per totes. Gràcies. Felicitats. Doncs és veritat això que deia la Laia, si som la meitat de la població perquè no estem presents com hauríem d'estar en els mitjans de comunicació, visibilitzant els talents femenins, però també creant referents. Referents, per exemple, com la següent protagonista. El premi a la trajectòria professional és per la periodista Soledad Balaguer, qui va ser redactora de La Vanguardia i cap de la secció d'espectacles al Diari de Barcelona. Cal destacar també que va ser membre de la Junta Directiva del Col·legi de Periodistes de Catalunya, membre del grup Graziel i membre fundacional del grup de periodistes democràtics durant els últims anys de la dictadura. I lliura el guardó la Marta Corcoy, presidenta de l'Associació de Dones Periodistes, i també l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon. Bé, gràcies companyes per aquest premi que no esperava, però que en tot cas indica que soc molt gran. Vaig començar a treballar a La Vanguardia el 1971, o sigui, Pleistoceno superior. I en aquell moment només hi havia 2 dones a la redacció i jo vaig ser la tercera. Jo tenia encara no 23 anys i portava unes minifaldilles esplendoroses que van provocar que al cap de 24 hores m'advertissin que tenia prohibida l'entrada a la impremta. Perquè, clar, se suposa que els linotipistes pobres tenien un gen que es provocava una cosa terrible en veure una minifaldilla. En aquell moment ens haurien de felicitar perquè hi ha moltes dones periodistes. Ja no som una excepció. Però amb la meva experiència vital, i la vostra també, em sembla que quan en una professió es normalitza
la presència de les dones, normalment significa que es tracta d'una feina sacrificada, mal pagada, molts cops precària i en tot cas amb uns horaris infernals. Això m'ho reconeixereu totes. Un any després, el 72, es va fundar el Grup Democràtic de Periodistes, que va sorgir bàsicament de que llavors es deia Escola de Periodisme de l'Església, que estava instal·lada al SIC, i que era el contrapunt a l'Escola Oficial de Periodisme, que estava sota la fèrula del llavors Ministerio de Información y Turismo, que en els meus temps dirigia el senyor Fraga i Ibarne. Eren tan tontos que quan em van donar el títol de periodisme no se'n van adonar que el van signar un 14 d'abril. El de la meva promoció, que era la segona promoció, eren 4 gats, però 4 gats fantàstics, perquè eren, els que reien ens ho passaven. Hi havia l'Andreu Barnils, l'Antonio Franco, el Carlos Pérez de Rozas, i era verdaderament una passada molt bèstia. Però el grup democràtic va ser punta de llança en la llavors Associació de la Premsa de Barcelona, entre altres coses perquè la primera manifestació autoritzada pel govern de l'Estat en tot Espanya va sortir de la Rambla Catalunya, de la nostra associació, amb una única pancarta: llibertat d'expressió. Després de La Vanguardia vaig fer el salt al Diari de Barcelona. La Margarita Rivière era la cap de la secció de Cultura i a més coincidia que els seus pares i els meus eren els millors amics del món. La Margarita era una mica més gran que jo, però era amiga de les meves germanes i hi havia molts records d'estius al Maresme plegades. El Tristan La Rosa, que era el director de llavors, em va oferir ser la cap de secció d'espectacles, fins que el propietari del diari s'ho va vendre a una opció que era clarament i directa depenent d'Aliança Popular. Abans no existia el Partit Popular, va començar per Aliança. I aquí es va produir un fenomen important per la professió. Els 30 redactors van formular la nostra reclamació de tenir dret a la clàusula de consciència. Per primer cop se'ns va reconèixer el dret a una indemnització específica pel fet que no podien treballar en un diari que havia canviat la seva línia editorial en contra de les nostres conviccions periodístiques i personals. No sé si en aquests moments, francament, els periodistes tenen aquesta possibilitat. El 1975 es van celebrar les primeres jornades de la dona a la Universitat de Barcelona, 1975. El dictador encara deien que estava viu. I el 1976 vaig ser una de les fundadores de la revista Vindicación Feminista, amb la Lídia Falcón, la Carmen Alcalde, l'Anna Maria Moix, quantitat de dones, que van decidir fer una revista d'alt contingut dialèctic, perquè es tractava no de rebaixar el to perquè les dones pobretes, no. Es tractava d'empoderar les dones a partir d'una revista autènticament intel·lectual. D'altra banda, jo intentava exercir la ironia a la revista Por Favor amb una secció que es deia el 51,4%, perquè sí, les dones són majoria absoluta. Per cert, als polítics nostrats i a tots vosaltres us he de donar una mala notícia. Jo, que visc a Pagès, puc certificar que els segadors no existeixen. S'han extingit. Ara l'única cosa que hi ha són segadores, que són uns fòtils de 4 metres d'amplada, que quan vas per una carretera local, sobretot a l'Empordà, penses, ai mare, i ara com passo jo això? En els temps que els segadors existien, les dones que participaven a la collita
es deien les espigoladores. Sisplau, salvem els mots i deixem-nos de tonteries. Vaig ser cap de la secció de cultura de l'agència EFE durant anys i després em vaig agafar un respir i vaig treballar uns anys com a freelance. Els últims anys de la meva vida laboral els vaig dedicar al Consell de l'Audiovisual. Sí, ara se'n parla. Quan jo em vaig jubilar fa 9 anys ja hi era el mateix president que hi és encara. I ells diuen que duren 4 anys. Jo em vaig dedicar a portar des del punt de vista tècnic les relacions internacionals del Consell. Encara que sembli mentida, Espanya és l'únic país d'Europa que no té una autoritat reguladora de l'audiovisual. I quan dic Europa no em refereixo a la Unió Europea, sinó a la 50ena de països que formen part del Consell d'Europa. La primera feina internacional del CAC doncs, va ser explicar la situació. I l'EPRA, que era la plataforma europea, ho va resoldre de seguida, en un plis-plas, en 6 mesos. Va canviar els seus estatuts i ens va donar cabuda. I després també amb la col·laboració molt decidida del Consell francès per allò de la francofonia i totes aquestes coses, van impulsar el RESO, que era la xarxa d'autoritats reguladores de la Mediterrània, a banda i banda de la Mediterrània, un port de mar blava. Al RESO es parlava sobretot de drets fonamentals, de llibertat d'expressió, d'imatge de la dona, abans de les primaveres àrabs. A l'EPRA es feien estudis i recomanacions sobre el hate speech, el discurs de l'odi. Vista en la perspectiva de 20 anys després, no sembla que hagin tingut massa èxit. Companyes, estem en un moment de crisi climàtica del periodisme, del concepte de periodisme. La bona notícia seria que l'Associació de Dones Periodistes es dissolgués, perquè ja no caldria la seva existència. Però no és així. Ens violen en manada. I de vegades no només jutges i policies, sinó també els mitjans ens fan doblement víctimes. I també a les tertúlies tenen entrada franca els gabinets de comunicació de partits i grans empreses. Perquè ja se sap, com deia Leonardo Sciascia, ara fa 100 anys que va néixer, que el poder és sempre un gran delinqüent, impune. Els spin doctors moltes vegades es fan passar per periodistes, però no ho són. Ens informen de tot i no ens assabentem de res. I acabo. Reivindiquem, companyes, el periodisme i recordem, sisplau, tota hora, allò que deia Richard Kapuscinski, que va estar a totes les guerres i en algunes parts d'aquest món. Els cínics no serveixen per a aquest ofici. Moltes gràcies. Marta, no marxis, perquè ara m'has d'ajudar a fer una cosa, els tocs d'atenció, aquells que encara han de millorar, han de fer les coses millor, no? Qui s'emporta el toc d'atenció aquest any? A veure, va, som-hi. Som-hi, ja torno a estar aquí, per explicar el que se'n diu, en llenguatge políticament correcte, els tocs d'atenció. Nosaltres col·loquialment en diem els premis dolents, aquells que hem de castigar perquè encara no ho fan gaire bé. En tenim 2, que no els hem convidat perquè ja hem decidit fa molts anys que no els convidem perquè tampoc venien i per tant ja decidim no convidar. Són 2. A la direcció de Ràdio 4, per haver suprimit el programa Feminismes, i el programa Fax de TV3 pel baix nombre de convidades. Aprofito aquí per animar-los realment, sobretot els del Fax, a que apliquin la veritat. I l'apliquin de veritat, ells ho poden fer. Ells estan a TV3, la nostra, i per tant poden fer-ho això. I Ràdio 4, bé, jo crec que
no tenia d'haver suprimit aquest programa. La Montse Virgili potser estarà contenta perquè està més sola, però no, perquè una flor no fa jardí i per tant sempre és millor 2 programes que un. Exactament. Per tant, doncs, aquests són els 2 nostres tocs d'atenció o premis dolents, com li diem popularment. Ja està. Gràcies. Gràcies, Marta. Doncs amb aquests premis dolents i amb aquests grans premis bons que hem donat avui posem punt i final a la festa de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. Un plaer compartir una estona amb aquestes grans professionals. Moltes felicitats als premiats. Només dir-vos que no marxeu perquè ara hi haurà la foto de família i gràcies també als patrocinadors Quirón Salut, DKV, Codorniu i els col·laboradors com Diplocat, Col·legi de Periodistes de Catalunya, la CIBA i l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Així que gràcies i fins l'any que ve.